Avui coneixerem, doncs, quin serà el següent pas. El següent pas és la suma de dos factors. En primer lloc, el suport social envers l'objectiu d'aquest projecte, l'oficialitat que es busca de la nostra llengua, i el segon factor que suma és la necessitat que jo veig de confeccionar un lloc de trobada que sàpigui aglutinar aquest suport per fer-lo tangible i quantificable. D'aquí ben poc, els ponents que m'acompanyen, i em refereixo especialment als polítics, expressaran el seu pensament respecte a la qüestió lingüística. Jo estic segur que saben que ells seran escollits per anar a Europa també, entre altres coses, també per anar-hi a defensar la presència normal de la nostra llengua. No obstant, jo crec que no els podem demanar ni individualment ni col·lectiva a cap d'ells que defensin sols aquesta qüestió, perquè una qüestió com aquesta no pot ser solament defensada des de faristols i tribunes. Cal cristal·litzar el clam ciutadà d'alguna manera perquè llavors ells sí puguin presentar-se a les instàncies adequades amb eines efectives. És així com avui el que us venia a presentar és la nova pàgina oficialitat.cat. Oficialitat.cat serà un nou lloc web de trobada virtual i accessible a través de l'adreça oficialitat.cat. Us ensenyaré unes imatges. Aquesta serà la pàgina principal. Veieu aquí a la dreta hi ha una graella de llengües, cadascuna d'elles enllaça a un formulari. Veurem el formulari en català. El formulari en català permet introduir-hi el número d'identificació. Aquí seleccionaríem l'estat del ciutadà, el nom i els diferents cognoms. En el nostre cas podríem escriure'n dos. Opcionalment hi hauria l'adreça de correu i aquí a la mà dreta un codi de seguretat per evitar l'automatització de signatures. Aquí baix hi ha unes 5 condicions obligatòries i a peu de pàgina hi ha el missatge legal. Aquest formulari podrà ser omplert per qualsevol ciutadà del nostre espai europeu. Ara us mostraria un altre formulari que ha estat la traducció, per exemple, en grec. Veureu que s'han traduït tots els elements d'aquesta pàgina, tots els missatges d'error. L'objectiu l'element principal d'aquest web són aquest conjunt de formularis, en total ara sumen 32, i pretenen que qualsevol ciutadà europeu pugui donar llur suport a l'oficialitat de la nostra llengua a la Unió Europea. També podem veure, per exemple, el formulari en búlgar que ha estat escrit en ciríl·lic. Prement sobre el logotipus de la pàgina web, tornarem a la pàgina principal i aquí apareix un menú de 6 botons. El primer és finança i dona l'opció de finançar aquesta campanya. S'ha donat un número de compte de la institució cultural de la Franja de Ponent. El segon botó és l'agenda, el tercer botó és un fòrum web. Aquest fòrum web es dirà Caçadors de Signatures i l'objectiu que tindrà és ajudar a coordinar la recollida de signatures, conscients que les noves tecnologies no arribaran a tothom i que no tothom pot tenir la facilitat per signar. Es presenta un fòrum que ajudarà a coordinar les signatures en paper. Un cop s'identifica un usuari, apareixeran un conjunt de subfòrums que estan dividits geogràficament, agrupen conjunts de 4 o 5 comarques, on els usuaris podran entrar a la seva zona geogràfica i contactar i coordinar-se amb altres de la mateixa regió per recollir les signatures en paper, les dades, noms i cognoms, i llavors ells sí, capacitats per introduir-ho al format digital, passar-ho a la pàgina web. Aquí veiem els diferents subfòrums amb els quals s'ha dividit. Tornem a la pàgina principal i veurem que hi ha la secció vídeos. La secció vídeos està pensada per portar un historial dels vídeos apareguts en aquesta pàgina. Us haureu adonat que a mà esquerra hi ha l'espai per un vídeo que està enllaçat a YouTube. Aquests vídeos el que aportaran són les novetats respecte a aquesta campanya. En aquesta llista desplegable trobarem els vídeos anteriors apareguts. L'últim botó és Contacta. I m'he deixat expressament aquest botó, aquesta auca, que alguns de vosaltres ja us haureu fixat que hi ha a l'entrada. Aquest botó porta a l'auca d'aquest projecte un treball que ajudarà, sens dubte, a fer-lo més simpàtic. Us el presentarà l'autor dels rodolins, que avui també ha acudit aquí. Demano doncs un aplaudiment pel Ramon Collar i Sorribes. Hola.
Sí. Amb molt de gust vaig a llegir-vos aquesta feina. Per a l'Europarlament, això és una introducció als 4 primers rodolins. Per a l'Europarlament, no està pas malament. Aquest enginyer informàtic ha fet un treball fantàstic. Si afegim poesia, de pet als cors aniria. Pel vostre goig som aquí, escolteu, l'auca diu així. Doncs és l'auca que veieu a l'entrar i us llegiré els rodolins. Hi ha un portal a la xarxa que obre camí al poble en marxa. El portal és virtual, però sòlid i ben real. A Europa traiem pit amb en català i coït, amb llengua del Principat i d'Andorra, que té estat. A la franja de Ponent hi ha ses illes, de Valent. Al País Valencià i arreu on catalans hi ha. La tenim viva i ben forta quan la donàvem per morta. I l'home, ferm enginyer, el trobem capdavanter. El que ha fet a molts molesta i els catalans fan gran festa. Cap llei el frena ni l'atura i els dona nostra mesura. Català minoritzat, i és que no té estat. Volem ser comptats a part, que ara en som un bon grapat. Reclamem el que ens pertoca i el percentatge ens col·loca. No volem res de barat, cal l'oficialitat. Sovint l'hem demanada i fou sempre rebutjada. Ara, que estem ben servits, volen picar-nos els dits. Tallat es troba el jutjat, el dret del poble és sagrat. Nació amb seny i cultura, lletres, música i pintura. Que ningú ens tingui quimera, no farem ni un pas enrere. Ans omplir el formulari per canviar l'escenari. La butlleta de paper per signar també va bé. Hi haurà les traduccions per totes les nacions. Homes i dones plegats fem pinya ben agafats. Europa i el món sencer veuran el que sabem fer. Això és tot. Doncs una auca sense dibuixos és una poesia. Doncs el que heu escoltat és una poesia. Doncs us convido a veure els dibuixos, així tindreu l'auca. I, si us plau, doncs, Hugo, l'autor dels dibuixos, doncs no sóc jo, és l'Hugo Prades, que també està amb nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ramon, i com ha dit el Ramon, també moltes gràcies a Hugo, que ha il·lustrat, té molta traça i sobretot molta paciència per aguantar totes les indicacions que li van passar. Bé, això s'acaba, senyores i senyors. Avui donarem plegats el tret de sortida a la primera recollida de signatures d'àmbit comunitari. Durant els propers mesos m'implicaré personalment per fer arribar aquesta campanya de signatures arreu i el que tinc planejat és fer-la durar fins a mitjans de l'any 2010, quan el president del govern espanyol accedeixi a la presidència de torn de la Unió Europea. Estic segur que llavors, en nom de tots i cadascú de nosaltres, podem presentar-li un volum de suport prou important com per posar a l'agenda la qüestió que ens ocupa. Aquest portal que heu vist ha estat a la xarxa, ha estat ocult en treball de refinament durant tots els últims mesos. Avui, però, el farem públic i a partir d'avui serà accessible i començarà a agafar signatures. Per això convido als ponents, connectaré els teclats que cadascun d'ells té davant seu. Connectats els teclats dels ponents d'aquesta taula, ens disposarem a pitjar, a iniciar el servidor. Bé. Perquè cal estudiar carreres. Bé, doncs així
Preparats per pitjar la tecla d'entrada, la tecla intro, la de color blau. Molt bé. A la de 3, 1, 2 i 3. A partir d'ara, doncs, la pàgina ja és accessible. Que us sapiguem fer-ho bé, que tinguem molta sort. Gràcies.